Si avui és diumenge, significa que a l'illa del Rei es treballa. Desenes de voluntaris naveguen de bon matí fins a l'illot del port de Maó per rehabilitar-lo, mentre també se celebren visites guiades. La seva feina desinteressada és el que permet condicionar l'illa, i això ha atret l'atenció de Hauser & Wirth, una empresa internacional que vol obrir una galeria d'art i una cantina en aquests edificis. És important per tenir magatzems, per mostres temporals, i després tenen un petit edifici de direcció. És molt senzill, és el que fan. A més, volen mantenir pràcticament tot el que hi ha fet, inclús unes arcades que hi ha dins, etc. No mos crea problema. I és clar, especial, el que les activitats s'hi baraten són el nombre de gent que va venir a Silla, barata molt si hi hagi una cantina, que és un restaurant, amb el qual el consum d'aigües és molt diferent si el tenim més endavant, som obligats a fer una depuradora. Per possibilitar el desembarc de l'empresa privada, l'Ajuntament de Maó té en exposició pública fins a principis d'agost un pla especial. El text preveu una inversió de divers 1,5 milions i la major part els assumirà la galeria, que vol obrir l'estiu vinent i rehabilitarà per utilitzar-los l'edifici Làngara, la cuina, el rentador i la casa del guarda. Això serà un pas posterior a l'aprovació del pla especial, que és el qui decideix si aquesta galeria es pot implantar i de quina manera ho ha de fer. En paral·lel a l'edifici històric de l'hospital fundat el 1711, l'autoritat portuària aportarà fons per fer-hi un centre d'interpretació del port.